Bom dia. Vai, papugada. Vai, meu povinho. Bom dia, José. Ei, que passa? Ei. Mai havíem fet tantes fotos. Espérate, espérate que pasa mucha gente. Espérate, Espérate aquí. No, es igual que te adelanten. ¿Cómo que te adelantan todos? ¿Cómo que te adelantan todos? Te lo adelantan todos, tío. Espérate, Me cago en primo. Venga, va, adelanta. Jo recordo l'any passat, l'11 de setembre, l'acte que fem a l'Ajuntament, vaig dir, fem un pas endavant i 3 enrere. I em sembla que fins aquí hem arribat. Només mirant avui a l'avantguàrdia hi havia €1 ben marcat i el que paguem d'aquest euro, el que paguem nosaltres, el que ens torna a Catalunya. Ja fa molt de temps que sempre fem el mateix discurs, el discurs de la història, el discurs del sentiment, el discurs de la llengua, però ara hi ha una altra cosa més important, és l'autosubsistència. Hem arribat a un punt que ja no podem, com deia l'antic president de la ciutat, en Jordi Pujol, ens estan ofegant, i ara sí que va de debò. Per tant, jo diria que actes com aquest i el que s'estan fent arreu de Catalunya, multitudinaris, seran bàsics. I el dimecres em consta que a Girona, els pobles de Girona s'estan mobilitzant, jo crec que ha de ser la gran marxa, però també els hi hem d'exigir als nostres polítics, també nosaltres els hem d'exigir als polítics que ara sí que han d'escoltar el que surti d'aquesta manifestació. Amb aquesta marxa que serà, jo diria, bàsica i important, aquí sí que ens han d'escoltar.
ara ens sembla que demanar que la nació exigeix és un estat propi, ens sembla que és el lema que ens ha de portar tots. Repeteixo, és una cosa de subsistència per nosaltres i pels nostres fills. Gràcies i que vagi bé la ballada. I ara passo les paraules al company Fermí Santamaria, l'alcalde de Llagostera. Gràcies, Enric. Gràcies, Cassà de la Selva, per convidar-nos i fer-me partícip d'aquesta diada tan important. Per primera vegada li deien a l'alcalde de Cassà, i per una causa tan important com aquesta, ens hem agermanat Cassà i Llagostera. Ja sabem que històricament Cassà i Llagostera sempre hi ha hagut aquella mica d'història, no? Que si el futbol, que si Cassà és millor que Llagostera, tots som a Catalunya i això està i es queda palès avui. Avui som tots per lluitar per una causa que segurament que ens ha despertat aquesta crisi que estem vivint. Una causa en la que aquesta crisi, i ens n'adonem que altres autonomies que tenen el que nosaltres volem estan visquent millor que nosaltres. I una causa que segurament els hi dol tant al govern d'Espanya perquè realment Catalunya és el motor d'Espanya. I nosaltres hem de ser conscients que el nostre motor el volem fer servir nosaltres, ajudar, el que calgui ajudar, però que realment el que volem és que Catalunya sigui una nació potent. Jo, avui en Jordi Pujol, en el punt diari, deia que hem de deixar de fer la puta i la ramoneta. Hem de ser valents. Jo avui tinc el representant de Llagostera per la independència aquí davant, que fa uns dies vam tenir una conversa que si l'estelada la podíem deixar penjada allà a l'entrada de Llagostera per sempre, li vaig dir, tinc un compromís com a alcalde que en certa manera doncs em prohibeix autoritzar-lo, però també tinc una facultat que si no vull mirar l'aire no miro, per tant Toni podrà quedar per tot l'any. Compromís formal perquè aquesta reflexió ha estat arrel d'aquesta reflexió que ha fet el nostre president i que realment, com molt bé ha dit l'Enric, els polítics ens hem d'implicar. La ciutadania ja s'està implicant. La mostra estarà el dia 11 de setembre, que serà un clam, i com sempre el seny català serà el que prevaldrà. O sigui, la gent demostrarà que una manifestació reivindicant els seus drets no té per què ser violenta. Jo avui s'ha fet la bicicletada, jo demano disculpes als meus companys de Llagostera perquè igual encara m'hauria estat esperant aquí que arribés amb la bicicleta, però que sí que ojalà sigui un presagi, no?, de que el camí a la independència vagi sobre roda. No serà així, però que sí que hem de lluitar perquè realment Catalunya arribi a ser rica i plena. Gràcies.